Bé, amb aquest llenç utilitzaré el fluid painting, la pintura fluida, i utilitzaré els colors que tinc aquí: groc, vermell, blau, verd, blanc i negre. Els aniré vertint, els aniré abocant i aniré blancejant, aniré movent i aviam què passa, aviam què surt. Començaré amb el blanc mateix. Verd. Vermell. Groc. Blau. Si puc agafar. I una mica de negre. I anem a moure. Massa de pressa, més lent. Aquest llenç l'he preparat sobre un tros de cartró i un periòdic. És una tela que es compra que ven en un bloc, hi ha 10 o 20 fulls. Per compte has de comprar-ho ja emmarcat, surt més a compte, més barat. Aquí ajudaré una mica. Se m'està bufant una mica la tela. Aquest és un problema de fer-ho així. Vull cobrir una miqueta. Sempre esguarro. Ajuda, si es cobreix la tela, ajuda a que la pintura flueixi per tot ella. Si no, a vegades costa una mica més. Aleshores, amb la pintura que sobra, l'expandeixo una mica i ja està. Continuem. Aquí hi ha pintura, Quines formes que m'ho fem. Mira, aquí no està cobrint, però ara sí que ho farà. Igual que aquí. Quisiera que mi voz fuera tan fuerte como el Bopas. S'aconsegueixo cobrir aquest espai. Costa, Costa arribar aquí.
xulo, Mola, mola. Cap on va? Per baix, cap a dalt, cap a l'esquerra. En diagonal. Oh, guapo, tio. No sé si és algo així, M'està agradant, m'agrada com queda. Crec que sí. Cap aquí. Per estendre una mica més la pintura. M'agrada com queda. Que mis payasadas no provocan M'agrada, em sembla que el deixaré així. Afegiré una mica d'escalfor perquè surtin les... Ai, mira aquí. Aquí no he agafat, no sé per què. duele verte removiendo la cajita de ceniza. Que vagi sortint... Ah, no sé la paraula, coi. Ah, exacte, això. Les cèl·lules, com aquesta. Un Dios triste y envidioso nos castigó Exacte. por trepar juntos al árbol y atracarnos con la flor de la pasión, por probar aquel sabor. Com van sortint. El agua apaga el fuego y al alcohol los años. Amor se llama el juego en el que un par de ciegos puedan hacerse daño. Ja n'hi ha prou. Y cada vez peor, Sí, m'agrada. cada vez más rotos. M'està agradant com queda. Y cada vez más tú, y cada vez más yo, sin rastro de nosotros.